Avui fa justament tres anys i dos dies que les poblacions d'Alcoi i Cosentaina veien cremar-se un dels seus racons més volguts, amb un elevat valor natural. La zona de Serelles, propera al barranc del Cinc i part del Cabrer, eren devorats per les flames d'un incendi que va calcinar més de 570 hectàrees de bosc. Des de llavors, les dues poblacions han vingut reclamant a la Conselleria de Governació els informes detallats de les tasques d'extinció del foc, un extrem al que s’han negat sistemàticament l'ens regional. Des del principi, l'exconseller castellano va assegurar que els mitjans d'extinció posats a l'abast de la lluita contra el foc a Serelles eren els correctes. Una percepció diferent és la que este, especialment d'Alcoi, sospita incrementada amb la negativa del Consell a publicar l'informe de l'incendi. Ara, l'Ajuntament d'Alcoià ja demanarà la informació al nou Consell amb l'objectiu d'esclarir si l'actuació per extingir el foc va ser l'adequada. Mediambientalment, anem a demanar tota aquesta informació d'aquell incendi, però ja no exclusivament a la Conselleria de Medi Ambient. Jo crec que hi ha que demanar a totes les conselleries que tingueren alguna cosa que veure en aquell en aquell incendi i en els posteriors. A partir d'ara el govern municipal va demanar eh, que durant aquesta legislatura passada tots els incendis, bé grans o xicotets, que es produïren, tota la informació, però no només exclusivament en matèria mediambiental, sinó també jo crec que quan un incendi afecta un terme municipal, el terme municipal i l'administració més propera al ciutadà te que poder contar-li què va a passar, com es va a produir eh, i què ha passat després, ja no el que, eh, que va passar, sinó què ha passat després, i en això anem a insistir en totes les conselleries. Sol·licitar una reunió a la conselleria, en aquest cas de Medi Ambient, però possiblement també eh, sol·licitem una, la conselleria de Governació, que és la que en el fons, en el cas de les emergències, assumeix la responsabilitat, i en el cas mediambiental sí que anem a demanar que es declare gran incendi. No sé si això de, podrà declarar a partir de... perquè també el Ministeri té part en esta, en esta decisió, però però el treball que va fer l'Ajuntament del Coix és intentar buscar i reprendre tot aquest expedient d'una altra manera. Això en quant a la tasca extintiva, si bé el foc de Serelles també té altres fronts oberts, l'Ajuntament va encarregar un estudi que establirà la millor forma de recuperar la zona cremada a experts en la matèria de la Universitat Miguel Hernández d'Elx, però la Conselleria de Medi Ambient va fer cas omís de les recomanacions dels experts i va retirar la fusta cremada, reduint l'índex de recuperació del sol i les espècies regeneradores un fet que retardarà la reforestació de la zona, però que ha establert les línies que no s'han de traspassar a l'hora d'actuar sobre altres zones cremades. Considerem que a part de la, de la pròpia desgràcia jo crec que va ser un poc la mala gestió i sobretot no parle dels tècnics que, que feren els informes perquè jo crec que als tècnics el que se'ls demana és en aquests diners fer aquesta recuperació. No? I bé, bueno, haguem pogut extraure la fusta de la zona, m'imagino que de manera molt menys eh, ...erosionadora de la zona o, o que afectara tan a la zona... ...pero claro, todo eso eh, depende de recursos económicos... ...yo creo que ahí, pero lo que se va a apostar... ...era por gastarse el menos dinero posible... Eh, ...yo creo que la gran equivocación va a ser... dir que no era un gran incendi, que ens haguera permès tindre més diners d'inversió per a poder retirar tota aquesta fusta d'allí i bueno, les conseqüències ara el que podem fer és lamentar-se. Però almenys volem saber què va passar en, en aquells dies. L'Ajuntament del Coi com a administració no pot recuperar un espai si no és l'ajuda de la Conselleria. El decidir que fora menys de 500 hectàrees impedís qualsevol tipus d'actuació o només les actuacions que pugui fer l'Ajuntament del Coi, que no s'hauria de fer un estudi, que es van fer una sèrie d'actuacions, i si haguera sigut un gran incendi s'hagueren si pogut acollir a una línia directa d'ajudes per part de conseller per part del Ministeri en les quals els grans incendis poden tindre repoblacions, informació i e inclús altres estudis que permetisquen regenerar la zona. La idea de l'Ajuntament del COI amb la petició de l'informe és que cada altre foc tinga els efectes que va tindre el de Cerelles per a possibles errors d'actuació.